Imagineu un futur on els humans puguin competir amb la intel·ligència artificial, no només amb les seves ments, sinó amb habilitats sobrehumanes. Segons Elon Musk, aquest futur és més a prop del que pensem gràcies a Neuralink. Els xips de Neuralink, que ja permeten als pacients humans controlar dispositius amb la ment, podrien fer molt més. Musk destaca que aquests implants podrien facilitar una simbiosi entre humans i intel·ligència artificial, millorant les nostres habilitats mentals i físiques. Entre aquestes habilitats, Musk menciona la possibilitat de veure en espectres invisibles, com la llum ultraviolada o infraroja. Amb això, els humans podrien seguir sent competitius en un món on la intel·ligència artificial evoluciona a una velocitat impressionant. Neuralink podria ser la clau d'un futur on la línia entre humans i màquines es difumina. Esteu preparats per al que vindrà?